Bones a tots. Avui us faig aquest petit vídeo per introduir la Fraternitat de Llum i Amor, la pàgina del Cor del Foc Blanc. Molts es diran, què és la Fraternitat de Llum i Amor? I bé, és un gran col·lectiu universal que està per tota la creació i que es dedica a portar la llum veritable, l'amor veritable, la saviesa veritable. Penseu que l'univers està habitat per milions i milions d'éssers, de consciències, de civilitzacions, moltes civilitzacions que ens depassen en anterioritat, que estan molt més evolucionades. Ja no parlo de tecnologia, sinó que estan a nivells dimensionals on tota la tecnologia és interior. I aquesta és la vertadera evolució. L'evolució és tornar cap a la font, tornar cap al Pare celestial. Per tant, la fraternitat de llum i amor també som nosaltres en el moment en què ens obrim a la llum, a l'amor diví, a la vibració del Crist. Aquí a la Terra no és una col·lectivitat exterior que pertanyi a algun grup concret, inclús els que porten actualment aquest nom, sinó que és una cosa totalment interior. No cal pertànyer a cap associació ni a cap grup exterior, que normalment acaben allunyant-se força del propòsit, de la realitat, de la vertadera fraternitat universal. Per tant, a través de la web ja podeu trobar força contingut, transmissions, trobareu les transmissions de primavera de l'any passat, del 2018, el treball d'estiu amb l'Amiram, que és un col·lectiu de l'intraterra que està allà a Rila, a Bulgària. També les transmissions que hem anat fent ara aquests mesos. Hem treballat molt amb els Melquisedec, també amb els arcàngels. I a part de les transmissions, doncs també podeu trobar-hi a la web unes pregàries que van ser donades pel mestre Peter Deunov, Beitza Deunov. Trobareu també uns exercicis, la gimnàstica, alguns cants. Penseu que aquí a la Terra tot el que sigui moviment, expansió del cos, obertura, clarificació, ho treballem a partir de la veu, a partir de l'expressió, en desenvolupant bé la zona del pit, la zona del coll, mantenint el cos lleuger, mòbil, sense que s'encalli. Cantant, expressant, obrint el verb. Pregant és l'aspecte més interior, més íntim. Les pregàries proposades, si us ressonen tal com són, us les podeu fer molt vostres i així obrir aquest canal des del centre del pit fins al cel,
enfocant-vos amb els àngels, amb els grans consells de Llum, de Sirius, d'Altair, d'Arturus, d'Orion, els Melquisedec, les estrelles, Maria, tots els arcàngels. Així és com si sempre agaféssiu la corda del cel. I hi ha una gran purificació, hi ha una gran comunió que es crea també mitjançant la pregària. Eh? Bé, aquest és el petit vídeo que us volia fer, introduint una mica quina és la feina del cor del foc blanc, quin és, si podem dir, l'objectiu. Eh? Simplement és oferir una porta per aquestes vibracions de la llum que estan entrant ara a través del Sol, a través dels germans estel·lars, de la mateixa Terra, pugui ressonar amb nosaltres, oferir aquestes eines per tots els germans i germanes que els hi pugui ser útil. I bé, viure plegats, estar preparats per a aquests moments de la revelació, per a aquests moments també de caos planetari a nivell social, aquesta gran confusió, aquesta desestructuració de les mateixes estructures estatals, del sistema mental humà, l'acceleració total del temps que vivim, que ja ens demostra que estem entrant en estrats superiors de la quarta dimensió i ja ens aproximem al que serà la Terra un cop es visqui aquest famós procés, el canvi dimensional dels 3 dies, el canvi de la polaritat de la Terra, i això portarà que el mateix sistema solar agafi una nova disposició a la galàxia, més proper a Sirius, i per tant tot passarà a un altre nivell. Com ha dit avui l'Aurobindo, hi haurà una promoció de molts nivells que tots ens aproximarem cap al pare. Bé, espero anar-vos fent més vídeos en català, m'agradaria fer-ne també en castellà, en anglès o francès si puc, si me n'en surto. I continuar intercanviant tots i aportant tot el que humilment pugui. Rebeu una cordial salutació.